Hola a tothom, anem a fer una introducció al mode d'escultura de Blender. Per això el que haurem de fer és, al moment d'entrar, accedir directament a la finestra de benvinguda a l'opció que posa mode escultura. Si no és així, també hi podem accedir des dels espais de treball que ja tenim configurats que estan a la barra d'aquí dalt. O bé, en cada espai de treball també hi ha l'opció de canviar de mode aquí dalt a l'esquerra. Bé, doncs, un cop a dintre, si hem entrat pel mode, diguéssim, d'inici, ens apareix aquesta esfera que ja està preparada per començar a modelar. Però és important també que abans de modelar fem una aproximació a la geometria que nosaltres volem. I això és millor fer-ho des de mode objecte. Anem a mode objecte i si volem, per exemple, la meitat de l'esfera, doncs estaria bé afegir un cub que el situem més o menys allà on volem, escalem una mica i el situem de manera que ens quedi la part visible del que volem de l'esfera. Per exemple, aquesta part d'aquí, la que volem, i cliquem el cub i l'esfera i li fem una diferència booleana. En aquest cas, l'operació booleana el que farà serà una resta d'un objecte amb l'altre. Aquesta eina no ve activada, diguéssim, des de l'inici i, per tant, si no la teniu activada, l'haureu d'activar des d'agregats o add-ons. Un cop ho tenim, podem afegir un altre objecte, afegirem una esfera, per exemple, una altra esfera, l'escalarem, la situarem, això podria ser un ull, per exemple, l'escalarem una miqueta amb la Z perquè sigui una mica elíptica, l'escalarem amb la I també, i tenim, per exemple, això d'aquí, ja la podem deixar sombrejat suau, la podem deixar així. Ara cliquem la grossa, que és la que volem esculpir, i ens anem a mode escultura. I ara aquí ja podem començar a esculpir. Bé, començarem per descriure una miqueta la interfície. Aquí a l'esquerra tenim tot el que són els pinzells i eines. Aquí dalt tenim els paràmetres més utilitzats d'accés més ràpid i aquí a la dreta tenim l'editor de propietats on tenim l'opció d'eines, on tenim la icona de cada pinzell o de cada eina amb tots els paràmetres que podem modificar. També tenim l'opció aquí dalt de visualització que ens permet visualitzar amb un material que a nosaltres ens agradi més. Aconsellable fer-ho amb un material que no reflexi i que ens permeti veure la forma correctament. Bé, doncs, tenim aquí els pinzells, agafem un pinzell, anem a fer una petita intervenció i veiem que cada pinzell té els seus paràmetres aquí, per exemple, aquí té el radi, o bé amb la F podem fer més gran o més petit. També tenim la intensitat, aquí sota, la intensitat amb què el pinzell afecta sobre la superfície, o bé amb Ctrl F també podem regular la intensitat. Anem a fer una petita incisió aquí, estem fent aquí com si fos una cella. I aquest pinzell el que fa és inflar el que és la superfície o la malla. Aquí el que ha fet, veiem que tenim una malla inflada que si la continuéssim inflant, al final se'ns acabarien trencant les superfícies de tan tibades que quedarien. De manera que si el que volem fer és una intervenció important, hem d'utilitzar la tipologia dinàmica. La tipologia dinàmica què fa? La tipologia dinàmica el que fa és afegir superfície nova. I això ho farem des d'aquí dalt o des d'aquí baix també, es pot fer. I aquí sota tenim el valor
de la superfície que va afegint. En aquest cas és de 12, que és molt similar al que tenim aquí, per tant el podem fer més petit, així ho veurem. Sembla més petita. I si ara el que faig jo és una cavitat, aquí, això ho podem fer amb la mateixa eina i control. Estarem fent una cavitat. No es veu, però hi és. Aquí ho veurem més bé, a fer una boca, amb el control. Jo estic fent servir la mateixa eina que infla, però amb el control es menja. Anem a fer una boca aquí. I com veieu, aquí ens estan quedant superfícies una mica arrugades. Llavors el que es fa és suavitzar. O sigui, l'eina de suavitzar el que farà és diguéssim que ens afinarà o ens reajustarà tota la malla de manera que quedi més uniforme i ho farem amb aquesta eina d'aquí sota. Veieu, aquestes taronges són la primera és de suavitzar. I això ho farem per aquí. Veieu que suavitza. El que fa és uniformitzar. En certa manera repara una mica si és que hi ha també alguna superfície que està una mica deformada, o sigui, més del compte. Tornem a venir aquí i continuem. Fem més gran. I per suavitzar, una altra vegada, no cal que venim aquí. Podem fer-ho amb la mateixa eina amb el Shift. Diguem que el Shift recupera sempre l'eina de suavitzar, perquè és una eina que es fa servir molt. Normalment s'intervé amb una eina i al cap de 2 o 3 intervencions una es suavitza. És una manera ràpida. Llavors, si ara veiem el que ha passat aquí, veiem que tot allà on he anat manipulant ha anat afegint una superfície més petita. I això és perquè tinc la tipologia dinàmica, que és el que vull. Si ara volgués, per exemple, fer aquí dalt, que tenim la superfície més grossa, veieu que aquí és més gran, a la part de la cella. Si jo volgués una superfície més petita, ho puc fer amb aquesta eina d'aquí, que és una eina que afegeix superfície. L'ha de simplificar. I afegeix la superfície que tenim a la tipologia dinàmica, en aquest cas de 6 en 50. Per exemple, el posen aquí i sembla que no faci res, però si anem aquí veiem que sí que ja ho ha fet. Per tant, ara, si pico el Shift d'afinar, ara que li trauré una mica d'intensitat, que això està molt fort. Ja està afinat. Ara el que podem fer també és fer-li una llengua. Això ho podem fer amb aquesta eina d'aquí. Aquesta eina és per tibar, s'ha d'anar al tanto que no totes les eines funcionen en tipologia dinàmica i a nosaltres ens interessa utilitzar una eina, en aquest cas, per fer la llengua, que sí que tingui tipologia dinàmica, o sigui, que afegeixi superfície, perquè la llengua és una modificació important. Mica en mica anem fent. Es tracta que l'eina faci el que vulguem nosaltres, per tant, hem d'anar amb cuidado. Si no, acaba fent el que vol l'eina. Farem un pensil una mica més gran. Creixent. Fins que tinguem aquí una bona llengua. Bé, ja tindríem una llengua una mica rígida, però ara la arreglem.
Agafem aquesta eina, per exemple, per fer una petita ranura aquí. Deixem aquí i una mica més petit. Anem afinant també amb el Shift. Tenim la llengua. Amb la mateixa eina podem fer les dents. Anem a fer les dents amb la mateixa eina. També que aporti, perquè no totes aporten superfície, o sigui, no totes utilitzen la tipologia dinàmica. Aquí ens interessa també fer un volum amb superfície afegida. Tenim les dents. I el que podem fer ara també és deformar una miqueta la cara, que ara és molt simètrica i la llengua és molt rígida, i ho podem fer amb aquesta eina de modificar. Ja veieu que cada eina fa la seva funció. Aquesta no és de tipologia dinàmica, això vol dir que no afegeix superfícies. Amb aquesta el que farem serà deformar. S'ha d'anar al tanto perquè aquesta afecta la forma més propera també la modifica. Aquí tindríem la llengua, la podem modificar cap allà també. Editaríem la simetria per donar una miqueta més de naturalitat al model. Desplacem una mica la llengua perquè es vegi una miqueta més simètrica, que això aquí també el podem deformar una mica. S'ha d'anar al tanto amb aquesta eina perquè afecta també les superfícies més properes. Aquí ha deformat una mica les dents. També li podem fer com uns esquitxos. Això, a la part de darrere, si veieu, no tenim superfície, no tenim cares. Veieu? Per tant, li afegirem, i li afegirem també amb l'eina d'afegir, que és aquesta eina que hem utilitzat abans, que afegeix superfície nova. I ara ja la podrem... Ara ja té superfície. Ja podrem modificar. Fem aquí com si s'esquitxés una mica. Aquí li donem una miqueta més petit, més precisió. Com si estigués enclastat a la paret. També. Aquí. Aquí. Més o menys. També podem fer inflar-li una miqueta amb l'eina d'inflar, de manera que sembli que hi hagi una gota d'aigua. Una gota acumulada, perdó. Podem fer aquí. S'ha d'anar al tanto amb els zooms, perquè modifiquen el pinzell. I aquí tindríem un model d'un possible bitxo. Bé, doncs, això és la introducció al sistema de modelat
I bueno, espero que us hagi servit i fins una altra.